gràcies. Bon dia, gràcies per haver-me convidat. Fer una precisió al meu currículum, no sóc catedràtic, no per atribuir mèrits que no em corresponen. Llavors, bé, la segona precisió a fer abans de... dues precisions més a fer abans de començar és que aquesta conferència la fèiem en Ferran Estrada o jo. De fet, no és allò que ens juguéssim als xinos, però gairebé, perquè bona part del que us explicaré ho hem treballat conjuntament amb ell, i per tant, doncs, moltes d'aquestes qüestions doncs les podríem o corresponen a treball a camp que hem fet en comú. No? La tercera qüestió és que em van demanar sobre la vida al Montseny, i on parla tant d'abans com d'ara, d'aquí doncs aquest títol. No és tant una conferència que incideixi doncs en els aspectes relacionats amb com era la vida en el Mas i com es desenvolupava, sinó un intent de resumir o aplegar tota una sèrie de consideracions en dues parts. Una d'una I, sempre amb el risc que això corre, dir què vol dir una I, què vol dir un passat. No hi ha un passat, hi ha múltiples passats, hi ha múltiples històries, hi ha múltiples períodes que han caracteritzat diferències doncs, en la història de la Masia, i per tant, però sobretot amb una segona part en què incidirem més doncs, en alguns elements de canvi, com s'estan produint o com ens semblava que s'estan produint doncs, en el context de les Masies. No? Bé, bàsicament doncs, la qüestió doncs, de la Masia, que ha tingut una àmplia historiografia, jo voldria començar, com us deia, plegant o reflexionant algunes consideracions sobre l'ahir, sempre amb aquesta qüestió que us deia. Òbviament s'ha escrit tant i tant sobre la Masia, i tenint aquí doncs, l'Ignasi Terrades, una de les primeres, no les primeres, però una de les obres que ens han marcat a tots doncs, en l'estudi o la consideració del significat històric de la Masia, però només recordar o només reflexionar sobre algunes qüestions doncs, que ens sembla importants quan parlem de la Masia en aquest sentit com una institució general. No? La primera qüestió, i això per molts de vosaltres doncs, que us heu dedicat a estudiar la Masia us puguin semblar obvis, no? però crec que és important doncs, tenir-la en compte i recordar-la. No? La primera qüestió és que quan parlem de la Masia és una institució desigualment repartida en el context del territori català. El treball que hi ha molts treballs, però el mapa que feien Albert Esteve i Miquel Valls doncs indiquen una presència molt repartida des d'unes zones en què el poblament doncs, de la Masia i el poblament dispers que representa doncs, està molt implantada, fins a d'altres zones en les que la seva implantació és molt petita en el context d'un poblament més agrupat i d'unes altres característiques. No? I per tant, quan parlem de la Masia en el context de Catalunya, doncs, hem de reduir-la o parlar-la en una àrea determinada doncs, en aquest sentit. No? La segona qüestió és que també, clar, quan parlem de la Masia tendim a generalitzar-la, però que estem parlant d'una gran quantitat o una gran diversitat d'edificis i de dimensions molt, molt, molt diferents que em porten a pensar fins i tot si estem parlant de la mateixa institució o si estem parlant del mateix element doncs, de poblament, no? com a tal. No? Des de grans masies, doncs, moltes de les fotos que us ensenyo corresponen a la recerca, com us deia, que vam fer en el Montseny. Des de grans masos doncs, propis d'una propietat important, fins a petites masies que, d'alguna banda, doncs, jo em porto a pensar si estem parlant inclús doncs, de la mateixa institució. No? Una gran diversitat, com us deia, de dimensions, d'arquitectura, d'estructures arquitectòniques que no totes es plantegen o són fetes de la mateixa manera, de posicions econòmiques diferents, d'espais domèstics doncs, que tenen característiques i lògiques i distribucions molt diferents, o d'organitzacions productives i d'estructures familiars o de formes de residència doncs, també molt, molt, molt diferents. Per tant, li donem el mateix nom d'alguna banda que hauríem de pensar a
estructures o formes, ja dic, de tipus arquitectònic, econòmic, etc, etc, que són d'una banda diferents, no? La tercera qüestió, doncs, a considerar és, doncs, el rol o el paper, doncs, que té el MAS, doncs, en la gestió del medi, i com habitualment, doncs, el MAS ha estat o és o ha estat, sobretot, continua sent en aquells casos que hi ha una continuïtat, un sistema d'economia mixta, ramaderia, agricultura i forestal, però amb d'altres recursos, però alhora és, i la lògica, doncs, a banda de la lògica institucional de la seva formació en relació als sistemes d'herència, etc, etc, sobretot un sistema d'adaptació al medi i una adaptació ecològica que ens porten, doncs, a veure aquesta distribució. En una estadística o una anàlisi, doncs, que teníem dels masos del Montseny, bàsicament, doncs, aproximadament, doncs, això, quan els masos, doncs, que teníem comptabilitzats, doncs, una quarta part correspondrien a masos d'alta muntanya, una tercera part, doncs, de plana i la majoria de muntanya mitjana. Això és clar, estem parlant d'una zona com és el massís de Montseny, no té per què extrapolar-se, però en definitiva ens donen una imatge, doncs, també de diversitat, doncs, en la seva distribució, i per tant les lògiques de control del medi, les lògiques d'organització, doncs, del medi són diferents, doncs, en aquests casos. L'altra qüestió que volia dir, assenyalar i insistir és que estem davant d'una, la imatge que s'ha creat dels masos és sovint una imatge, doncs, d'una societat igual o igualitària, o d'una societat en què hi ha una certa institucionalització, doncs, d'una certa igualtat, no? Però en canvi quan ens fiquem, doncs, a analitzar-los més directament, comprovem, doncs, que estem davant d'un món, doncs, profundament desigual. Profundament desigual amb moltes característiques. Una és el fet, doncs, que les estructures familiars o les formes familiars, doncs, també són molt diferents, no? Et recorda habitualment els relats, nosaltres vam treballar sobretot amb informants, un gran nombre de persones que vivien al mas, no? Un informant ens deia: havíem sigut 7 i 8 de coll aquí, perquè jo estava amb els meus pares, del meu marit, un germà solter i una germà soltera, un mosso, i llavors ja van néixer els meus fills, no? I hi ha sempre, doncs, o un altre informant ens deia, una olla gran, ens deia: al vespre coïem una olla gran perquè entre els de casa i llogaters sempre érem uns 10. Teníem mossos i també una noia a treballar, i el temps de les castanyes i les pomes, llavors érem 14 o 15 o 16 amb els jornalers, no? Hi ha sempre, o molt sovint, doncs, una certa idea d'aquest ocupament dels masos, una ocupació amb molta, molta gent, no? Clar, si mirem algunes dades, trobem, doncs, que l'ocupació dels masos era important, però no tant com habitualment, doncs, tendim a pensar. El 1880, amb una anàlisi, doncs, una mostra de diferents masos, doncs, en el Montseny, ens trobàvem amb una mitjana de 4,8, que era similar encara al 1955 sobre 4,9, i una mica més reduïda, doncs, en les últimes dades, doncs, del 1996, no? Però en tot cas, la mitjana, doncs, és mitjana, no? I per tant, doncs, oscil·la 4,8, unes 5 persones, doncs, de mitjana com tenim. Si això ho mirem més a prop, observarem aquesta, doncs, aquesta mostra mateixa, doncs, que us assenyalàvem, una de les dades, doncs, del 1880 i l'entorn del 1950, que correspon en alguns casos a censos de poblacions diferents i per tant hi ha una petita oscil·lació en quant a l'any, no? Però ens dona unes xifres per tenir-ho en compte. He resumit el quadre perquè més gràficament ho podem veure, doncs, que el 66%, doncs, no passaven de 1 a 5 habitants, no? I més de 6 habitants, doncs, tindríem a l'entorn d'un terç dels masos, no? Per tant, doncs, estem parlant d'una ocupació que oscil·laria, doncs, entre sobre els 5-6 persones, doncs, que vivien conjuntament, que és una xifra important, però no tant com de vegades, doncs, tendim a pensar, i com els mateixos relats dels informants, doncs, es donaven, no? Amb les xifres del 1950, de la dècada dels 50, eren inclús una mica superiors en quant al nombre de persones, una mica, no molt més,
bàsicament doncs, en aquest sentit. L'altre, també parlant d'estructures familiars, les dades comparatives que havíem fet del 1880 i 1955 són molt, són semblants, o no, no semblants, però sinó que indiquen una tendència en, en la idea doncs, que l'entorn del 1880 la meitat dels masos estaven ocupats doncs, per això que en diem família conjugal, per una... no amb diferents generacions. Hi ha, com sabeu, tot un debat històric en aquest sentit, historiogràfic, doncs, de què signifiquen aquestes xifres, doncs, que clar, les haurien de relativitzar pel nombre de membres, que amb el nombre de membres serien diferent, i d'altra banda doncs, per les possibilitats o no d'assolir doncs, el context d'una família troncal en moments d'elevada mortalitat. No? Però en tot cas, al final del segle XIX estem parlant d'una quarta part de masos doncs, que estaven organitzats, sempre insisteixo, en les xifres les hem de relativitzar, que són una fotografia instantània d'un moment donat sobre una quarta part que hauria pujat per motius doncs, sobretot relacionats amb la millora de la, la disminució de la mortalitat sobre un 36% en el cas dels anys 50-1955. Per tant, però, de tota manera, sigui com sigui, doncs, la fotografia podem doncs, afirmar doncs, que una gran part dels masos estaven constituïts per el que avui en dia doncs, considerem famílies conjugats. El que també és interessant doncs, destacar, i he posat un asterisc perquè després tornaré amb altres consideracions al respecte que no diran exactament el mateix, però que en aquesta xifra concreta no hi trobem grans diferències substancials entre masovers i propietaris, sinó que les dades són semblants quant al major o menor predomini de les formes familiars. L'altra qüestió, no vull insistir, ens trobem amb un sistema d'herència doncs, indivisa doncs, caracteritzat, no? Predominant, però clar, quan analitzem més detingudament la informació doncs ens trobem que una part, com és propi doncs, del sistema català, no? Una part, i com és propi de tots els sistemes d'herència indivisa, una part, doncs, aquella doncs, que correspon per drets legítims, però fins i tot doncs, en algun cas més, a cada generació marxa de la propietat de la masia. Per tant, estem parlant d'una certa continuïtat, però d'una propietat que tindria una estructura més flexible. Per no parlar, estem parlant de desigualtats, de les desigualtats que correspondrien doncs, a sistemes de classe social o a classes socials o sectors socials bastant diferenciats i que trobàvem doncs, sistemes de vida doncs, realment diferents. Gràficament un informant ens diu per marcar les diferències mentre els rics resaven el rosari i els pobres explicàvem acudits, no? En el sentit de marcar de manera més... gràfica doncs, com correspon doncs, en aquesta cita doncs, a unes diferències profundes doncs, que hauríem de considerar o que hem de tenir en compte doncs, en aquests modes de vida. I, evidentment, doncs, d'unes desigualtats de gènere doncs, que són també destacables i que és un aspecte doncs, encara poc analitzat de com era el rol de gènere i com era el sistema d'autoritat i com es produïen doncs, aquestes qüestions. L'altra qüestió doncs, que també voldria analitzar per dir doncs, de manera molt ràpida algunes qüestions sobre el passat és que també en contra del que molt sovint doncs, pensem d'una societat estable amb una llarga permanència, amb una llarga continuïtat, és que no era una societat tan estable. Jo diria que era una estabilitat basada en la inestabilitat. La visió habitual de continuïtat, d'una certa estabilitat, de famílies doncs, que continuen durant generacions, és en el preu d'una forta inestabilitat per raons demogràfiques. Estem davant d'una societat que durant molts de temps doncs, ha tingut un predomini d'una elevada mortalitat, no? Però també perquè hi trobem una mobilitat important, doncs, per exemple, dels no hereus, marxen, venen, se'n van contínuament, i de tot un sector social que eren i són, eren molt importants, doncs, com és els masovers, els criats, els forestals, en el cas del Montseny, profundament i fortament inestable. Que, per tant, endeutaments, les noies a servir, doncs, que també marquen doncs, una
necessitat econòmica, doncs, amb alguns sectors socials que han d'enviar les noies, doncs, a servir en algunes altres grans propietats, no? Per tant, jo diria que aquest món es basava, doncs, en una combinació d'una estabilitat i d'una inestabilitat, uns sectors socials o una part, doncs, en què tenen una, certament, doncs, una certa continuïtat o una gran continuïtat, però això és el preu, doncs, de basar-se, doncs, en una forta, com deia, inestabilitat en molts sectors, doncs, els buscarols, etc, etc. Inestabilitat, per exemple, residencial. Això és el que deia, això és l'asterisc que us deia abans. Si mirem la fotografia instantània, els propietaris i els masovers, doncs, tenen unes formes familiars, doncs, semblants. Però si ho mirem seguint-los al llarg de diferents generacions, veiem que entre els propietaris hi ha una major continuïtat o és més estable al llarg de les generacions, mentre que en els masovers hi ha una major variabilitat, no?, de canvis de masos amb una certa, doncs, freqüència, no? Mossos, pastors i minyones, doncs, que tenen una forta variabilitat i que es traslladen, doncs, d'un mas a l'altre, doncs, en funció, doncs, de les possibilitats de contractació, dels conflictes que puguin haver-hi, de la diversitat d'aquesta, com deia, doncs, una certa variabilitat o inestabilitat, no? Jo crec que aquest és un punt important, doncs, sempre considerar, no?, amb aquesta imatge, doncs, del passat estable, no?, d'aquest passat, doncs, que ha continuat durant generacions, no?, confrontat una mica, doncs, amb el món real, trobem, doncs, aquesta combinació, com deia, d'estabilitat i inestabilitat. L'última qüestió, ha passat d'analitzar, doncs, en el passat, és el fet, doncs, d'una institució mitificada, no? Una institució, doncs, com tots sabem, doncs, que ha estat i és, en certa manera, un referent ideològic en les relacions socials, en la industrialització, objecte de nombrosos estudis, element clau, doncs, en el moviment nacionalista o en el regionalisme primer, en el nacionalisme, no? I una qüestió, doncs, que tothom sabeu, i no vull insistir-hi més, però sí que em semblava, doncs, que malgrat tot encara havíem d'insistir-hi, no? Que dona, doncs, que moltes de les visions historiogràfiques, doncs, que s'han fet i que encara, doncs, crec que en part es fan, doncs, ens dona una certa mirada sobre un passat romàntic, idíl·lic, no? I inclús, doncs, en molts casos, i volia acabar aquí, doncs, aquestes breus consideracions sobre aquest, entre cometes, passat, no? Perquè molts d'aquests elements, doncs, ara els retrobarem quan els prenem en aspectes, doncs, de referències actuals, no? Un passat que no és, com mostra, doncs, per exemple, doncs, aquestes fotografies. La fotografia sempre és una imatge del passat que té una certa distorsió, sobretot les fotografies del passat, que no, són fotografies de pòsef, són fotografies que et mostren determinats moments de l'any, però algunes imatges, així i tot, doncs, que trobaven, ens mostra, doncs, uns interiors, doncs, amb unes condicions de vida, doncs, difícils, unes condicions de vida, doncs, en el que predomina una certa precarietat en molts aspectes, etc, etc. Les mateixes fotografies no sempre et mostren aquesta imatge romantitzada o aquesta imatge, doncs, més mitificada d'aquest sistema de vida. Bé, tot això ho dic perquè ara trasllado absolutament, i en certa part és el que més m'interessava parlar, de com ha canviat o com ens trobem, no com ha canviat, sinó com ens trobem avui en dia, quins usos se'n fan del mas. Era bo, crec, tenir o fer aquestes consideracions que he fet anteriorment, no? Però ara m'agradaria, doncs, més centrar-me, doncs, en aquestes qüestions més concretes, no? Més actuals. Un informant ens deia, de manera una mica, doncs, gràfica, diu: ara és una altra vida. I deia: vindrà un moment que s'acabaran els pagesos i s'acabarà aquesta manera de fer. És una mica fotut que la nostra manera de viure desaparegui. No dic que sigui així, dic que l'informant i molta gent, d'alguna banda, tenia o tenen aquesta imatge, doncs, que un sistema de vida, doncs, que està en transformació, com tots els sistemes de vida de la societat.
Si mirem l'ocupació, les dades que tinc només són del Montseny, però si són l'ocupació dels masos del Montseny, doncs, en el moment doncs, de l'estudi, de 754 masos doncs, ens sortia doncs, una proporció aproximadament doncs, d'un terç repartit, amb matisos, un 31% habitats permanentment, mentre que un altre terç eren habitats de forma o són habitats de forma discontínua, ja sigui com fonamentalment com a segones residències o altres usos que no impliquen una continuïtat, i una mica més d'un terç, un 36% doncs, que es troben deshabitats. Per tant, podríem dir que un terç estan habitats, continuen habitats, un terç doncs, estan de forma discontínua i un altre terç doncs, estan d'alguna manera deshabitats. L'ocupació, si la mirem en funció de l'alçada, en el que és el territori, quan parlem del Montseny, doncs, en el que és el territori estricte, doncs, el que és el parc del Montseny, ens trobem doncs, que això doncs, que veieu doncs, són el, no sé si permet veure-ho, aquí doncs, el blau correspondrien deshabitats, el groc doncs, habitatge discontinu i el vermell doncs, permanent, doncs, bàsicament doncs, la major ocupabilitat, o sigui, l'ocupació no es dona tampoc en les mateixes àrees, correspon sobretot a el que és doncs, entre 500 i 600 metres o 400 i 600, és a dir, les franges mitjanes d'alçada, ens trobem amb una major ocupació, mentre que si pugem en alçada doncs, disminueix l'ocupació, sobretot en les bandes o en les franges més elevades en què l'ocupació doncs, és menor en aquest sentit. No? Però bueno, bàsicament doncs, que assenyalava com a qüestió és que un terç dels masos, en el cas de la zona del Montseny, doncs, estan deshabitats, un terç corresponen a unes residències. D'aquests, anem a mirar una mica més a fons doncs, com es donen, no? Com són aquests diferents tipus. Els deshabitats és un procés d'abandonament en què, per lo que vàrem poder veure o analitzar, doncs, ja havia començat a principis del segle XX, tampoc no és un procés doncs, de les últimes dècades, i s'intensifica en la segona meitat del 20, per tant no estem parlant només exclusivament d'un procés contemporani o de les últimes dècades, sinó que estem parlant ja de tot un procés que al llarg del segle XX doncs, es va donar. Quan explicàvem o quan demanàvem perdó als informants doncs, quines eren les raons d'aquest abandonament, no, ens assenyalaven una part doncs, motivacions econòmiques, no? Manca, clar, el relat sempre referia més a l'actualitat, no? Manca rentabilitat de l'agricultura i ramaderia, que era una part doncs, important doncs, dels relats que ens feien, però una part, doncs, clar, les dades o la informació qualitativa mai es pot extrapolar en termes de qui té més o menys presència, però sí que en tot cas era significatiu tota una sèrie de gent que no assenyalava tant doncs, aquesta manca de rentabilitat, sinó, probablement tot és combinat, però que assenyalava més doncs, qüestions doncs, relacionades amb dificultats de comunicació, condicions d'habitabilitat o jubilació i no continuïtat o vellesa, sense successió per, o no continuïtat per les generacions més joves. És a dir, alguns doncs, referien d'ells com les últimes persones. No? Ara no queda bé doncs, qualsevol referència doncs, en Pujol, però teníem una referència que assenyalava, diu, això, i això que aquí va pujar el senyor Pujol, president, i va dir-li al meu germà, és vostre això? Sí. I deia, qualsevol dia que vulgueu tornar a pujar, només heu de fer que dir-ho, i jo us dono tots els permisos que perquè es torni a pujar. Ara estic analitzant únicament doncs, les qüestions més relacionades doncs, amb la masia, però aquí la frase també donaria per altres anàlisis. Qualsevol dia que vulgueu tornar a pujar només heu de dir-ho. No? El Pujol, deia ell, ho volia, però la nostra butxaca no era bona. S'haguera pogut pujar, però em penso que ara encara el deixarien tornar a pujar, però jo ja no faré el pas. Els pocs diners que tinc me'ls guardo per l'enterrament.
gràficament d'alguna manera assenyala doncs, unes generacions que no han tingut doncs, un relleu generacional, no han tingut un relleu per tota aquesta sèrie de qüestions, deia, algunes doncs, estrictament productives, d'altres més relacionats doncs, amb aquest sistema doncs, de vida. La percepció moltes vegades, sobretot doncs, entre aquestes persones que hi viuen, no, és que és un món que desapareix, una casa que ja no pot continuar de cap manera, diu, continuarà mentre hi serem nosaltres dos, el dia que ens n'anem tots dos, adiós tartana. D'alguna manera, doncs, el mas on vaig néixer ja no existeix, en el sentit, òbviament, doncs, un informant doncs, té un relat, doncs, i sobretot una persona gran d'una certa mitificació del passat, i ha començat, o abans deia doncs, que no convenia tot mitificar el passat, però d'alguna manera unes estructures econòmiques i unes formes de vida doncs, que canvien profundament. No? Les transformacions del paisatge, un altre element doncs, que també em sembla important assenyalar. No? Els boscos, en el cas doncs, del Montseny, quantitat de boscos doncs, que estan sense... O sigui, el mas, com deia abans, era un element de gestió del medi, és un element de gestió del medi quan continua en actiu, i que va determinar i va comportar un paisatge natural humanitzat, un paisatge que ara pensem que és natural, però que en realitat doncs, era un paisatge cultivat, un paisatge d'alguna manera una producció humana com tots els paisatges. No? Amb uns boscos, doncs, una gran part de boscos sense explotar, que comporta una certa regeneració natural de la vegetació, amb un increment de la superfície forestal, amb Boada, doncs, amb un treball, doncs, assenyalava que el més del 20% s'ha incrementat al Montseny, doncs, els boscos mediterranis s'ha incrementat més d'un 20%, per contra han disminuït els boscos centre europeu i han disminuït una gran part doncs, dels conreus que es donarien. No? Per tant, aquell sistema doncs, que una vida que comportava una gestió del medi doncs, té també l'expressió d'aquest sistema doncs, unes conseqüències, no? En què aquestes imatges d'un doncs, mas doncs, a 840 metres en què veiem doncs, el bosc a l'entorn del mas, però tota la part del mas doncs, cultivada i per tant doncs, amb una gestió doncs, del medi, se n'ha anat, el món ha desaparegut. Ha tornat sol. És substituït d'alguna manera doncs, per un increment de la superfície forestal considerable. Parlo en aquest cas, òbviament, doncs, del Montseny. No? Això porta alguns dient una frase, doncs, la muntanya era molt maca i ara no ho és, no? 50 anys enrere, fins als 40, tot això era net com el terra a la cuina. Era una verdor molt maca que semblava que havien fet gespa. En canvi, ara només aquells matolls, abans el bosc era un jardí, cuidaven molt el bosc, ara ens diu l'informant, doncs hem passat a una altra forma de gestió del medi. Deia que un terç aproximadament doncs, s'havien transformat en noves, en segones residències. És un procés que tampoc no és de les últimes dècades, ja a principis del segle XX hi ha tot un moviment important doncs, per la burgesia, alguns que han marxat doncs, dels masos o altres doncs, que han adquirit, de fet tenim un gran nombre de construccions i d'estructures arquitectòniques que ja són fetes doncs, com a segones residències o inspirats en un model doncs, de la burgesia, no? Un model arquitectònic doncs, que també ha estat estudiat, no? Però en tot cas doncs, aquest procés de reconversió ja va portar doncs, a la construcció d'una nova imatge doncs, dels masos, no? que trobem doncs, amb una certa idea del mas com una segona residència o com una qüestió doncs, que no és estrictament doncs, un món agrari o un món rural. No? Trobem moltes masies doncs, ja amb uns models arquitectònics, com deien, que corresponen doncs, més a una arquitectura més elaborada i que correspon doncs, a una imatge doncs, ja en segona residència. Durant uns anys, els anys
l'expansió, no? Dels anys doncs, 70, 80, 90, fins i tot doncs, quan van fer l'entrevista doncs, el 2007. O, ens deien buscades com un xupa-xups a la porta del col·legi doncs, les masos doncs, per adquirir. Després, doncs, també, en certa manera, encara hi ha un cert mercat, però evidentment doncs, de les conseqüències d'inversió doncs, immobiliària també han portat a un cert refredament doncs, en aquest sentit. No? I algú deia, una persona ens deia, aquestes segones residències són com els masoers d'avui, que mantenen una propietat, però que d'alguna manera és la casa la que dona més ingressos. Abans era el bosc, la casa era un sistema de vida, no? Era el lloc de viure, però era el bosc o la producció agrària la que donava els ingressos i ara és estrictament la casa o és sobretot la casa el que dona doncs, un sistema de vida. Jo ahir m'intentava entretenir doncs, buscant a veure si volgués doncs, comprar una masia, no era m'interès de comprar-la, però d'interès doncs, com està doncs, en aquest sentit i a través d'un web que hi ha doncs, que pots buscar masies doncs, per comprar, doncs, en trobàvem, per exemple, la descripció d'una masia a la Falda del Montseny a 400 metres quadrats, més 120 metres, la casa dispone de 13.000 metres a prados, agua de plozo, luz de compañía, tiene vistas espectaculares, excelente zona, etcètera, etcètera, bueno, tota una sèrie doncs, de característiques. I si mirava doncs, en aquest mateix cercador, que suposo que allà no estan tots els masos que es venen, però en tot cas ens permet veure una mica com està el preu del mercat. No? Ahir doncs, trobava doncs, 211 masies no? en venda en aquest buscador a Catalunya, 25 doncs, menys de 150.000 euros, 30 entre 150.000 i 300.000 euros, 45 amb 300.000 euros, 500.000, 80 de 500.000 a 1 milió d'euros, 31 a 1 milió, més d'un milió d'euros. No? És un exercici que va ser més un divertiment que una altra cosa, però vaig pensar doncs, que seria interessant analitzar-lo, no sé si hi ha alguna comunicació doncs, que vagi en aquest sentit, analitzar com és el preu del valor de mercat i com ha anat variant una mica. Doncs, també hauríem de veure quin era el preu doncs, als anys 2007-2008, caldria analitzar molt més en detall les dades, també venia per províncies o vam poder buscar-ho per províncies, no dona cap novetat, no? En el sentit que la majoria estan a Girona o Barcelona, que correspon amb la ubicació física. No? Però en tot cas, sí que bueno, la xifra 211 em va semblar doncs, que era una xifra doncs, relativament important. I en quant als preus, doncs, també doncs, semblava doncs, per una part una sèrie doncs, que es venen a un preu doncs, relativament doncs, baix, no? Mentre que al contrari doncs, una part doncs, que ja tenen un preu doncs, més elevat. Depenia, quan ho mirava més les anàlisis, no només de les possibilitats de residència, sinó depenia doncs, també molt més de les possibilitats doncs, de transformació, doncs, aquelles que tenien més preu coincidien que eren possibilitats de reconversió per usos turístics o que ja havien estat amb usos turístics. No? La gran quantitat d'hotels, doncs, restaurants, cases de colònia, granges, etcètera, etcètera, que s'han anat constituint o s'han anat creant doncs, en masies. No? Reconversió que ens dona una sèrie de qüestions doncs, que ens semblen interessants doncs, d'assenyalar, de creació d'imatges fictícies sobre el passat, una certa idealització, tornant les mateixes reconversions arquitectòniques que se'n fan, tornen, doncs, lògicament, és la comoditat de viure, no és una crítica, sinó únicament doncs, assenyalar doncs, com es donen doncs, aquests processos de reconversió, que canvien d'usos, evidentment, doncs, i s'afegeix doncs, a un valor patrimonial al turisme, una ruralització que ens sembla doncs, també important doncs, assenyalar. La reconversió per usos turístics, que segueix el mateix doncs, que les cases rurals i tota l'expansió que hi ha hagut doncs, del moviment de la proliferació de cases rurals,
que van notar d'alguna manera doncs, els efectes doncs, de la crisi i que van estar en un procés, com sabeu, de reconversió doncs, cap a un cert turisme de qualitat, d'experiència, etc etc, doncs, que s'està donant doncs, en aquest sentit. No? En tot cas, les noves imatges doncs, de com trobem aquestes masies, que és l'element de consum de la persona doncs, urbanes que d'alguna manera o les persones que van a passar doncs, unes vacances o un cap de setmana, no? Aquesta mirada, doncs, aquests interiors, no? ens dona la imatge també de com d'alguna manera construïm el passat, no? No només amb residències, sinó també amb restaurants, menjars, etcètera, etcètera, no? I que ens donen també una imatge de consum del passat, d'una imatge de consum d'alguna manera d'aquests masos que és important i interessant doncs, en la societat d'avui en dia. No? Quan vèiem amb el Ferran analitzant, doncs, per exemple, com eren els anuncis d'aquestes doncs, cases rurals o d'aquests masos, deien masia, deien com a valors afegits, no? Destacant el caràcter rural, masia propietat d'un camperol afiliat a Unió Pagesos, formada per diverses construccions que envolta una lliça comuna, els camps i els boscos, d'una petita explotació ramadera, no? Una idea de tradició i de confort, casa de pagès que barreja la tradició de les corts rústiques amb el confort de les cases modernes, la qualitat de la tradició i el gust i pulcritud de l'artesania. La pedra i la fusta de la casa la integren totalment a l'entorn. Les vigues rústiques, els finestrals amples i lluminosos de les habitacions i el terra del pi el fan percebre la calidesa del que és natural. Els discursos que d'alguna manera doncs, es tradueixen doncs, en aquesta visió de la casa rural, que no és, que és una casa rural doncs, construïda o feta o rehabilitada doncs, per al consum turístic, dona una mica aquesta idea de combinació que reprèn antigues qüestions d'aquella doncs, idea del passat que abans havíem dit amb aquestes qüestions doncs, més d'avui en dia. Però en tot cas, l'antiguitat és un valor destacat per al consum turístic, no? Antigua masia de fines del segle XVIII, amb 800 anys d'antiguitat, no? Les seves parets han viscut incomparables vivències de cada època, difícils situacions del món rural on les distàncies eren immenses. D'alguna manera, aquest discurs suposa, jo deia, una certa reinvenció. Ho posava amb un interrogant, però jo crec que podria treure perfectament l'interrogant. No? Un discurs, d'alguna manera, sobre la realitat, unes certes reserves doncs, del món urbà, un lloc on no passa el temps, amb una patrimonialització que dona un valor afegit a la natura, la història, no? Reinventant d'alguna manera doncs, el passat. Això es fa també evident, no només en aquests usos turístics, sinó en un altre ús doncs, que també és potser quantitativament no tant, però que sí que cal tenir en compte, és una certa patrimonialització del món de les masies, com també està passant amb molts elements doncs, del conjunt de la societat rural. No, no només amb inventaris, mesures de protecció, etc, sinó amb una musealització no? que, i si mireu doncs, o si heu pogut veure doncs, alguns dels museus que s'han vist, doncs, dona una certa imatge del passat, ens condueix, una imatge que a més és en 3D, una imatge absolutament real doncs, del que és el passat. No? Aquesta és una de les imatges que jo crec que són més gràfiques de totes, no? És en el mas de l'Agustí, amb una ovella de pedra, no? Que d'alguna manera ens condueix doncs, a veure doncs, aquesta recreació del passat amb una ovella doncs, de pedra i tots els altres interiors, ara veig que el temps passa inexorablement i en contra del que deien aquests anuncis, però el temps passa inexorablement i he començat puntual i tinc risc d'acabar tard, donen doncs, aquesta imatge mitificada una mica d'aquest món. És una qüestió doncs, que m'hagués agradat ara tenir més temps doncs, per assenyalar, no? Però que en tot cas la museografia d'alguna manera ens condueix a mostrar-nos aquesta imatge que ideològicament, he dit abans, s'havia utilitzat en d'altres sectors. Bueno,
museus que a més en representen una escenografia com si fos la realitat, que no era ni és, amb una imatge d'una certa ruralitat fossilitzada sense mostrar d'alguna manera la societat com era. Aquí jo sempre m'agrada mostrar una, no té res a veure amb això, però amb una exposició que es feia al Quebec, al Museu de la Civilització del Quebec, que es deia Mémoires, Memòries, no? I que l'exposició tenia dues parts. Una primera en què es mostrava aquesta imatge reconstruïda del passat, d'una societat rural una mica mitificada, una mica bé, no? En bona, certa idealitzada. I la segona part de l'exposició es deia el passat eren dies difícils, perquè també el passat eren dies de records que més valdria o que es preferia no recordar. Moments durs, crisis, decepcions, ferides, etc., que constitueixen dolors a històries del passat, com una elevada mortalitat o com conflictes socials importants que la museografia normalment no ens dona o no ens permet veure del passat. No? Per tant, tot això s'emmarca dins d'un cert procés de patrimonialització de la ruralitat. Tot es patrimonialitza, tot pot esdevenir patrimoni, i d'alguna manera assistim a una certa reinvenció de la societat rural i del mas en particular, no en aquells que tenen una continuïtat, com deia, que en la producció agrícola, sinó en tota aquesta imatge del mas, d'artesania, de festes, de patrimoni material, etc., que es dona i que constitueix en un procés de forta patrimonialització de la societat rural, no? Que li dona un recurs, un valor afegit, però que alhora construeix una certa imatge artificial que es ven com a natural i que d'alguna manera comporta la reconversió d'una part de les masies amb elements patrimonials, però no en el sentit de patrimoni transmès o en el sentit del patrimoni que hem atorgat, sinó més des d'un punt d'ús de consideració de patrimoni. No? Bé, i per anar acabant, també aquesta patrimonialització es mostra i és utilitzat en dues coses més, no? Amb un valor afegit de la producció, amb una utilització en conceptes de la ruralitat, de la tradició, de masia com a equivalent a natural, no? Relacionat amb la venda, amb productes agrícoles que hi afegeixen aquest factor de la patrimoni o com un element de naturalitat que es mostra en nombrosos productes, o també com a element simbòlic de reconstrucció d'aquest passat, d'imatges del passat, d'element d'identitat, però que curiosament està present també avui en dia, o estava amb obres pictòriques, no? Però amb elements com sigui d'alguna manera usos museístics o polítics o usos d'alguna manera de reconversió patrimonial o usos simbòlics com la seu d'aquesta cadena hotelera o la seu de la mateixa masia del Barça amb la versió antiga i la versió moderna, no? Que ens porta d'alguna manera que també l'important o que té la masia en aquest sentit simbòlic. Bé, per acabar i per concloure, un informant ens deia la percepció que en tenia, ara ja hem fet tard, el futur es presenta malament. La muntanya només la faran servir per portar gent a passejar. Al final molta gent a aixafar-ho tot i els pagesos ens veurem obligats a abandonar-ho tot. És que ara ja no hi som a temps. Com vols agafar aquella persona que s'ha instal·lat a baix en els pobles i que ja no sap fer de pagès i que ja no sap plantar una mongeta? Encara que li regalessin una casa dalt del cim. Ara ja hem fet tard per aquestes coses. Es presenta una sèrie de problemes importants que només assenyalo ràpidament i que poden entrar pel debat. Primera qüestió, la continuïtat del sistema en quant a sistema d'organització agrícola. Allò que els deia de la gestió del paisatge, però quines són o com esdevenen les polítiques públiques al respecte. Hem de mantenir-ho d'alguna manera en polítiques públiques per aquest sentit d'element de gestió del paisatge.
quina estructura empresarial han d'adoptar, una agricultura que d'una banda doncs, deixa de ser competitiva en molts casos, no en d'altres, però en alguns casos que deixa de ser competitiva, quina estructura empresarial, el problema en segon lloc de la readaptació, quines estratègies o possibilitats doncs, tenim, des de problemes arquitectònics de conservació i criteris d'intervenció arquitectònica o criteris estètics, l'ús turístic, el turisme rural és una solució en alguns casos, però no totalment, no? O aquesta patrimonialització, com tercera qüestió que em sembla important doncs, debatre, que és important tenir-ho en compte, sempre i quan no sigui equivalent a la fossilització, la preservació probablement millor que podem fer és a través del coneixement, quines han de ser d'alguna manera les polítiques patrimonials, la política de patrimoni immaterial, etcètera, etcètera. I quarta qüestió, la masia com un referent social. Com es veuen avui les masies, quin referent social tenen, quins elements d'identitat d'alguna manera doncs, es percebre. Jo, malgrat doncs, els informats, lògicament, des de la seva perspectiva, parlen doncs, d'aquesta idea doncs, que tot aquest món s'ha doncs, ensorrat i ha canviat i ja no hi és. És evident que aquest món de la fotografia no hi és, hi ha un altre món, no per això més o menys important, un món diferent en tots els casos, no? Però que ens planteja reptes, qüestions determinants, qüestions a reflexionar i qüestions des dels quals un congrés com aquest es planteja sobre com i de quina manera doncs, abordem no només l'estudi, sinó abordem sobretot aquest procés doncs, de transformació del que ha estat el món de la masia vers el que d'alguna manera doncs, segueix a 100%. Jo no m'atreviria a dir en cap cas doncs, que aquell món, o sigui, sí, m'atreveixo a dir, òbviament qualsevol ho pot dir sense ser un observador, que aquell món doncs, ha desaparegut, no? Però que aquest món ha estat substituït per un altre amb tots els pros i contres que he intentat assenyalar i que d'alguna manera doncs, constitueixen aquesta, aquesta situació actual de la masia que com hem vist és molt i molt diversa. Bé, gràcies, perdoneu perquè m'he passat, malgrat haver començat puntualment.